Molt bon dia, és dijous 25 de setembre. Avui comencem amb una crida. Si vau estudiar batxillerat entre els anys 1956 i 1971, estigueu atents perquè potser us estem buscant a vosaltres. Busquem alumnes i professors que van passar per l'escola d'Icaios a Badalona. El proper 7 de novembre es farà una trobada de les persones que hi van passar, però amb els anys s'han perdut telèfons, el contacte. El que passa que les persones que s'hi van implicar de valent estan intentant aconseguir que el màxim de persones que hi van passar doncs, es retrobin i recordin el que va ser aquella escola, que va ser una escola molt especial. En parlarem avui i per això ens acompanyen dos exalumnes, l'Antonio Martínez i el Manuel Sant Nicolás. Molt bon dia. Bon dia. Bon dia. I també un dels mestres, en Francesc Planes. Bon dia. Què tal? Bon dia. Benvinguts. Gràcies. Senyors, farem aquesta crida. Parlarem d'aquesta trobada que tindrà lloc a principis de novembre, però abans, ara ho dèiem, Icaios era una escola especial. Sí. Volem saber què era ben bé Icaios. Sí, de fet, molt especial. No sé si hi ha hagut casos gaire similars. De fet, va ser una associació de caire cultural que es dedicava a donar classes a la tarda, cap al vespre, a nois que treballaven i que no tenien prou recursos econòmics per no fer-ho. I llavors es donaven classes gratuïtament, més o menys de les 6 o les 7 de la tarda fins a les 10 del vespre, i els alumnes anaven a treballar i venien a fer batxillerat. I els professors donàvem classes gratuïtament i tots érem estudiants universitaris de diferents branques, i això, com has dit al principi, va funcionar durant aquests anys, des de 1956 fins a 1971. I es van passar diferents promocions, en fi, ara uniríem una mica eixamplant, no?, explicant. El nom també de l'escola reflexava una mica la filosofia d'aquesta associació, oi? Sí, perquè Icaios és una paraula grega que els fundadors la van buscar, que vindria a dir el que és just, el que busca la justícia, per diferenciar una mica del que seria l'antiga beneficència. No? Uh-huh. Nosaltres creiem, i estàvem convençuts, i estem convençuts, que era una qüestió de justícia, que la gent capacitada, després podem explicar com ho fèiem, la gent que tenia ganes d'estudiar, havien d'estudiar, tenien dret a estudiar, i això era una qüestió de justícia. S'anava a les escoles de primària a buscar aquests alumnes que anaven millor, però que no tenien potser recursos, i moltes vegades s'havia de convèncer els pares. No sé si era gaire complicat, això. Bueno, no era complicat. Sobretot a les inicis, almenys com jo vaig entrar a Icaios, anava a l'escola de la Cros. Després Cros tenia una escola pels fills dels treballadors, i un dia va presentar un dels professors de Icaios, va demanar al director de l'escola, de les classes de les grans, no? Ja de l'últim curs, si hi havia algun alumne que volgués estudiar batxillerat, però que no pogués. No? Llavors, pues, a mi i entre altres companys ens van proposar i van acceptar i encantat. No? Tot això va ser quan vam començar ja a anar a la tarda nit a Icaios a estudiar batxillerat. Si vam començar el primer curs fins que van acabar. Inclús a vegades havíem anat perquè, és clar, els pares, alguns, ho trobaven una mica estrany, era una cosa desconeguda. Jo recordo haver anat a casa d'algun alumne a convèncer, no és que hi posessin cap pega, però també és lògic que els pares volien conèixer on deixaven els seus fills al vespre, no? Volien saber si érem gent seriosa i responsable, no? I els anàvem a veure, que ens coneguessin, i a convèncer-los de que deixessin venir el nen. Que moltes vegades tenien pocs anys menys que nosaltres, com queda vist aquí. Però com neix tot plegat? És a dir, en quin moment algú pensa que a Badalona fa falta que hi hagi un centre així i es decideix a dur a terme? Això, l'any 5... fent una mica de resum de la revista aquesta, que es va fer a l'any 82, un article del senyor Abel Mariner, professor, i de Rafael Modoño, una alumna, que van fer dos articles des del punt de vista dels fundadors i dels alumnes, no? La visió i tal, no? Que està molt ben resumit. I aquí podríem comentar que la iniciativa fou de Gustau Hidalgo Bax, estudiant d'enginyer, que trobà tot seguit el recolzament d'altres universitaris. Això va ser el 56. I van reunir diversos universitaris i llavors
van fundar el que es dica ellos, no? Amb aquesta filosofia que ha explicat a Francesc. Sembla que també aquesta gent venia una mica d'un sector de l'Església amb més inquietud social, no? Perquè això és el que s'ha comentat algunes vegades, no sé si aquí, no me'n recordo si ho explica, però aquests, després la cosa va variar molt al llarg dels anys, però aquests inicials venien d'un sector de l'Església amb inquietuds, no? I com es va poder materialitzar? Perquè parlem d'alumnes sense recursos econòmics, però parlem d'una escola que havia de tenir una seu, m'imagino, uns llibres, en aquell moment no sé si hi havia ajudes. En aquell moment es van presentar a l'Ajuntament, van demanar pues, una ajuda i que donés algun edifici i tal. No? Llavors, el primer edifici que va donar de l'Ajuntament va ser l'antiga escola l'Albéniz, que fa cantonada al carrer Martí Pujol, a la Via Augusta. Ara és un banc. Oi? Que era un banc, sí, i allà no va començar. Més endavant va haver problemes i es va traslladar ja als anys cap allà 58-59 a l'antic edifici de Correus. Que tampoc existeix. Que tampoc existeix, que ara ja, a sota hi ha el RAC, no? L'oficina RAC. Allà era un edifici que estava quasi en ruïnes i guardaven les seves coses als Serenus, no? Sí. I al pis de dalt, el primer pis era als Serenus, i al segon i al tercer estava l'escola i es feien les classes allà. Hi havia moltes esquerres i estava l'edifici tal, que allí va estar uns 8 o 9 anys i al final es va traslladar una altra vegada a l'Albéniz, no? Perquè es va declarar en ruïnes i era perillós, no? Perquè estava en una condició. I allí pràcticament va ser el major temps que vam estar estudiant, nosaltres vam estar allí el major temps amb aquest edifici i tota la vida es va desenvolupar allà. O sigui que era una situació sempre una miqueta pobra en quant a medis, no? Però era el que teníem. El més important allà era el servei que donaven a l'estudiant universitaris i els que anaven que no havien pogut pagar un batxillerat pues podien rebre aquesta formació d'una manera gratuïta. Però no quedava aquí, hi havia més coses, suposo que... Sí, bueno, a veure, el fet és això, no? El contacte, la possibilitat d'estudiar per a gent que no tenia altres medis per fer-ho. Jo vaig entrar allà amb 14 anys, ja estava treballant a una empresa de Badalona, que es deia Carrosseries Durant, que tampoc existeix. Després vaig passar a una altra que tampoc existeix, que era les Indústries Químiques Unides, del carrer General Weiler, i d'allà vaig passar el que llavors era el Banc de Bilbao, i bueno, fins que allà ja estàs fins que m'he jubilat. No? Llavors, per mi, entrar a Dicaios als 14 anys va ser un canvi de vida, de perspectiva de vida. Jo havia estudiat comerç en els Maristes de Badalona fins als 14 anys, i, evidentment, un ensenyament ultraconservador, ultrareligiós, i passar a contactar amb gent, primer, de barris doncs, tan humils com el meu, que jo estava a la Morera, altres eren del barri de la Salut, i amb professors que en aquell moment estaven a la universitat, amb les inquietuds que hi havia a la universitat d'aquells anys, anys 60 avançats, doncs va ser un canvi de perspectiva de vida, de projecció de vida i de tot, no? Vull dir, molt important. Possibilitats. No? De possibilitats, sí, sí. Sí, una cosa que ara deia i que és important és l'ambient, no?, que es va fer. Jo penso que això no sé si s'haurà repetit més, però ho dubto, perquè ara tenim una llista que anem pels 140-150 en total. És clar, allò era una olla, no?, perquè una olla a pressió, no?, una olla de desgavell, en el sentit de que érem universitaris amb uns anys amb molt moviment polític, molt conscienciats, que vam prendre, a més, consciència d'una altra realitat. La majoria de professors érem de classe mitja que vivíem al centre de Badalona i vam conèixer el que era realment Badalona. Badalona eren molt més els barris que el centre i en els barris hi havia una situació social i econòmica ben diversa. Per nosaltres va ser la lliçó més important que hem rebut en la nostra vida. El conèixer-los amb ells, el tenir contacte amb ells, el conèixer l'opinió diversa, unes discussions, recordo, que no us podeu imaginar, no? De lògica, no? Del moment, i això ho hem anat seguint tota la vida. Ara el Manel deia, passar per Dicaios va ser un abans i un després de la meva vida. Imagino que, pel que ens explica,
també pels que feien de mestres ho devia ser. Absolutament, absolutament. És a dir, el que deia, no? Vam prendre consciència i vam tocar una realitat que probablement, si no fos així, haguérem ignorat. Jo ho estic observant ara amb jovent d'ara, que parles amb ells i t'adones que han viscut sempre, doncs, i no és per despreciar res, però entre el carrer de les Flors i el carrer d'en Prim, no? I no s'han mogut d'aquí, i han anat a Barcelona a treballar o no treballar en un ambient sempre del teu nivell social, no? A l'entrar a veure les cases on vivien els pares, les famílies, els problemes, això és d'un enriquiment absolut, no? Que et dona una altra visió de les coses, no? Sí. A més, va ser un canvi una mica revolucionari en qual concepte d'ensenyament. Uh-huh. Allà, en aquella època, que era els anys 60, es feien conferències, donades pels professors. Jo recordo diverses d'elles, una entre el doctor Llorenç Casanovas, que ens explicava el que era la sexualitat a nois de 14, 15 anys. Que això era impensable. Això, en aquell moment, era quasi impossible imaginar-ho, no? Què era la realitat social, el que era la justícia, classes de justícia. Pràcticament, era a nosaltres ens obria el ull, que sortien d'un ambient de mitjans econòmics molt just, uh-huh, i poder veure això i professors que t'explicaven aquestes coses com una cosa natural, i quan ho explicaves amb altres companys que no anaven a l'escola o a la família i tal, això t'estan explicant? I no s'arribava a comprendre, sí, això. I deixa'm afegir que la filosofia d'aquesta associació era bàsicament la formació de la persona. Sí. I això sento dir que ara també està en discussió. És a dir, i repetíem cada dia, es tracta de que aprengueu matemàtiques i que aprengueu història i que aproveu els exàmens, perquè després havien d'anar a examinar els instituts de Barcelona, no els podíem, uh-huh, examinar nosaltres. És més, ara, tal com estan les lleis, no podríem donar classes d'ensenyament mitjà perquè no teníem la titulació corresponent. Estàvem estudiant medicina, dret, enginyeria, arquitectura. I per tant no podríem fer el que vam fer, però a més teníem la idea molt clara que el primer de tot era la formació, dèiem llavors, integral de la persona. I a més heu d'aprendre matemàtiques, però sobretot ho repetíem cada dia, això. I sobretot una cosa també era el moviment associatiu que es va crear entre els alumnes també. Això era una cosa impensable en aquells anys, en qualsevol institut dels pocs que hi havia llavors. Es podia crear, doncs, la Junta d'Alumnes de Dicaios, sí, que ell va presidir, sí, o un centre que derivat de la Junta, que era Dic Club, que jo vaig presidir, que era el que es dedicava a fer activitats culturals i recreatives. Això, avui en dia, és impensable. I, a més, aquests dos organismes participaven a les reunions de lo que era la Junta de Dicaios, cosa que avui s'està qüestionant amb les noves lleis que estan traient, no? De que la participació dels alumnes i dels professors i dels pares en aquests organismes és impensable o la volen evitar. Doncs això estem parlant de l'any 64 en endavant, no? Uh-huh. I això és una experiència per nosaltres formativa també molt important. M'imagino que tot això també ho afavoria el fet que professors i alumnes tenien, si fa no fa, la mateixa edat. Quatre o cinc anys de diferència tenim. Tenim. Jo vaig entrar en 14 anys i vaig tenir professors o professores que en tenien 18. Vull dir, llavors, que ha passat, també voldríem dir això, no? Que ha passat gent que és coneguda a la ciutat, doncs com pot ser l'Abel Mariner, que és catedràtic de Gromà, o en Josep Guitar, que va ser director del museu i, és, uh-huh, i està també de catedràtic d'història, o el Rafael Madueño, que és una persona coneguda en el món de la política i la part sindical, no? Uh-huh. I han passat l'Antonio Zabalza, doncs, que ha sigut subsecretari del Ministeri d'Economia i assessor del Felipe González, és a dir, i molta més gent que no podem anomenar, però que han tingut de grans una presència important dintre de la ciutat i d'altres ciutats i d'altres ambients. Quantes persones, quants alumnes com l'Antonio o en Manel van passar o poden haver passat per Dicaios durant tots aquests anys? Jo crec que d'entre 100, 120 aproximadament poden haver passat. Uh-huh. Ara intenten retrobar-los a tots, però sí, dèiem al principi és difícil perquè han passat molts anys, sí, i s'ha perdut el contacte. Sí, jo
vaig jubilar també fa un any, dos o tres anys, i comença a fer una mica de història de la teva vida, la influència que ha tingut l'estudi, el treball i tot. I una d'elles diu, bueno, jo he arribat a fer una carrera, tenir una empresa, però ha sigut gràcies a que em van donar l'oportunitat de poder estudiar. Que tot això va fer dir, escolta, pues, vaig contactar amb diversos excompanys. Sí, l'Antonio que ha començat aquesta moguda. I tenim que fer una trobada, almenys, com sigui, algo d'història de Badalona, no? Perquè, com comentava el Manel, això de el canvi, l'ensenyança humanitària, que era una ensenyança humanitària, el dic allò, és el que digo en francès. Quan vam associar, vam formar la Junta d'Alumnes, era un representant per cada curs, ens reuníem i miràvem de resoldre els problemes que n'hi havia a les classes d'alumnes, no? Posteriorment, es van integrar també els professors en aquestes reunions. I d'aquí va sortir també encara un gigant més fort un aprenentatge de lo que era l'altre, i la relació aquesta, bueno, va ser molt bona, almenys temps que... Sí, després de l'any 70, a partir de l'any 71, les coses, gràcies a Déu, van començar a millorar, encara hi havia el Franco, però pocs anys després, les possibilitats d'estudiar gent amb pocs recursos, doncs ja es va institucionalitzar i es va anar fent, diguem-ne, innecessari, no? O sigui que també hi van haver-hi uns conflictes interns de caire inclús polític, amb tendències diverses, no? Que també hi van haver-hi unes discussions pujades de to, però bàsicament jo crec que anava perdent una mica el seu sentit d'existir, no? Bé, fins que va arribar aquest moment van ser moltes persones les que van passar per Dicaios, persones que, com l'Antonio i en Manel, senten que aquell fet, passar per aquella escola, els va canviar la vida, i ara és hora de retrobar-se. Aquesta trobada serà el 7 de novembre, espero que ens ho expliquin. I al començament dèiem que volíem fer una crida, volíem que totes aquelles persones que van passar per aquell centre, doncs, es posessin en contacte amb ells per participar d'aquesta trobada. Si sou vosaltres, si vau passar per aquell centre i voleu recordar totes aquestes històries que ara ells ens explicaven, us podeu posar en contacte amb ells, ho esteu veient de fet en pantalla. Heu d'enviar un correu electrònic a l'adreça dicaios2014@gmail.com, dicaios amb K i Y, ho hem dit bé, oi? Sí, sí. Doncs espero que siguin moltes les persones a les que els arribi la notícia que esteu intentant fer aquest retrobament i que ens ho expliqueu. Molt bé. D'acord? Moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres aquest matí. Ha estat tot un plaer. A vosaltres. Gràcies. I ara, quan són pràcticament...